La Mariola Dinarès serà la nostra convidada d'avui al videopodcast. Ella és periodista, presenta el programa Pop-Up des de fa 7 anys a Catalunya Ràdio i està molt al dia de les novetats en tot aquest món de la tecnologia i els canvis que se'n deriven. I és que la digitalització ha impactat també en el món de la política. Internet, les xarxes socials, el mòbil i les milers d'aplicacions que hi ha al mercat estan canviant totalment la manera de governar i, sobretot, la manera de relacionar-se amb els ciutadans. I com tot en aquest món, té una part bona i una part que no ho és tant. Per exemple, us heu fixat que sobre de la taula algú hi ha deixat un mòbil? Bé, Mariola Dinarès, comencem aquesta conversa. Gràcies per ser-hi. Gràcies. Gràcies per participar en aquest videopodcast que en diem a favor de la política, que avui dia fer un producte així vol dir que ja has de creure una mica. És revolucionari, de gairebé. Gairebé. Anem a començar la conversa i per començar-la i per parlar dels riscos, de les oportunitats, de tot el tema de la tecnologia digital, etc. Ara farem una cosa, si voleu, retireu aquest mòbil que tenim aquí. Ah, m'estaves gravant! Clar, dona, que ha servit una mica de simulació per començar a parlar dels riscos i oportunitats d'aquest món de la tecnologia digital, no? I on ens portarà tot això? Jo et proposo de començar la conversa en aquest sentit. Hi ha més riscos o més oportunitats? Jo soc tecnooptimista. Soc tecnooptimista, però tenint en compte els riscos que n'hi ha molts, no? Però ara posava, aquí deies, hi ha un mòbil que ens pot estar gravant, no? Per exemple. Clar, però d'espionatge n'hi ha hagut sempre, o sigui, llavors dius, ostres, què ha canviat, no? Perquè espiar, ens poden haver espiat sempre, el que passa que, clar, és que ara el mòbil és una mica una extensió del nostre cos. És com si portéssim un xip, que en un futur potser l'acabarem portant també el xip, no? Però som conscients del que portem. Però clar, no. Jo crec que... Parlo de la gent en general, Jo en soc una mica conscient, des de fa molts anys, després t'ho explicaré en la conversa que tindrem. Però realment som conscients en general del que tenim a la mà? No, per dues bandes. El desconeixement de què pot passar, què poden estar fent, però també desconeixement del potencial, perquè és veritat que tenim una eina molt poderosa que pot fer coses també molt bones i moltes vegades no exprimim tot el potencial que té aquest aparell, no? Parlem una mica dels riscos primer, després parlarem també de les oportunitats i dels efectes de tot plegat, però riscos. Quin diries tu que és el principal risc de tot aquest ús de les tecnologies digitals? N'hi ha de diverses maneres, però per exemple, parlant del mòbil concret o de la tecnologia en general, amb aquest desconeixement, jo crec que, per exemple, en el cas del mòbil, hi ha com una certa dependència, no? Hi ha una certa dependència a l'aparell, no? Llavors també hem de controlar, jo sempre dic que hem de controlar nosaltres el mòbil i no pas que el mòbil ens controli a nosaltres, no? Això en tots els aspectes, no? Tan fàcil de dir i tan difícil segurament de dur a la realitat, no? I després també, jo veig també un risc, això és com una mica més de geotecnologia, no? El perill que sembla que puguem fer moltes coses amb el mòbil, però que al fons els usos del mòbil se l'estan quedant 4 empreses que s'estan fent les propietàries del món. O sigui, al fons, si t'hi fixes, les coses que fa servir, al fons són amb 4 marques, no? Bé, sí. Fem una foto en una xarxa social i aquella foto ja no és nostra, i un dia hi ha una apagada i ja dius aquella foto ja ha desaparegut. Tu creus que a la gent això en general li importa? Si és nostra o no és nostra? Si això pot tenir una determinada repercussió? Jo crec que... Si els pot acabar afectant personal o familiarment? Jo crec que ara que la gent comença a tenir una mica de consciència. Comença a tenir consciència. Jo crec que abans estàvem tots fascinats, no?, amb totes aquestes coses i ostres, puc fer això, puc fer allò. Hi era una certa fascinació que era com quan entres a una pàgina web i et diuen tal i tu acceptar, acceptar. Hi ha gent que accepta sempre sense llegir res, no?, acceptar tot, i això és un risc, o sigui, hem de llegir els missatges, no? I jo crec que sí que la gent comença a saber. El que passa que també hi ha hagut una cosa, amb el tema de les dades, hi ha hagut com una por, no? O sigui, hem estat durant uns anys de dir és que tenen les teves dades, però tampoc sabíem massa de què estàvem parlant, però ai, sí, tenen les meves dades. Però fixa't, ara fa poc que es va conèixer
que en un o dos centres hospitalaris d'aquí de l'àrea metropolitana de Barcelona havien entrat uns hackers i havien xuclat tota una informació, i aquí estem parlant d'informació molt delicada, perquè estem parlant de persones que són pacients d'un hospital o d'uns hospitals, amb uns historials clínics o mèdics i amb dades molt confidencials. Que els propis professionals del món de la salut saben que no poden sortir dels seus àmbits estrictament professionals, no? Això ha sigut molt bèstia, això que ha passat, no? Perquè hi ha un munt de gigas a la internet profunda que són unes dades de molts catalans i moltes catalanes que s'han robat, no s'ha pagat rescat, que és el que s'ha de fer, no pagar rescat, perquè si no, no acabarem mai amb la ciberdelinqüència, però clar, són unes dades que, bé, aquella gent, que després les venen en el mercat negre, llavors, bé, et pot arribar spam, et poden arribar missatges i no sabes d'on venen, i és per aquest mercadeig d'aquestes dades, no? Però bé, jo crec que aquest any és l'any de la ciberdelinqüència i de la ciberseguretat. Alguns ja ho havíem tastat abans, això, perquè jo recordo, per exemple, quan l'any 2014 s'organitza la primera consulta sobiranista, allò que se'n va dir el 9-N, i 3 anys després, a l'octubre del 17, es fa la segona, l'1 d'octubre, jo recordo que la Generalitat en aquell moment va rebre uns atacs a gran escala, uns atacs massius. Ens van intentar col·lapsar tots els sistemes informàtics, tot el que era l'operativitat dels serveis públics més elementals. Estem parlant del funcionament de la policia, dels propis hospitals, dels centres educatius, estem parlant de tot això. Ja, però, a veure, de mateixa manera que hi ha delinqüents robant al carrer, és que es trasllada exactament el mateix a les xarxes. Com més siguem a les xarxes, més llamina és, no? El que passa que els del carrer els pots veure, o algú els pot veure. A les xarxes no els veu ningú. Però sí que és veritat que... A vegades no saps si t'han entrat en el mòbil o no. Això és veritat. Jo, per exemple, no només jo, sinó un grup de gent, en aquest cas més vinculats al món de la política, doncs en aquests darrers mesos hem sabut, a través de la investigació d'una organització sense ànim de lucre canadenca, que es diu Citizen Lab, hem sabut que els nostres mòbils havien estat infectats a través del Pegasus i havien estat infectats per estar al corrent de les nostres iniciatives polítiques, de les nostres idees, i aleshores dius, home, si una tecnologia tan sofisticada com aquesta te la poden posar en el mòbil sense que tu ho sàpigues, i et poden xuclar tota la informació que hi ha en aquell mòbil, i a més et poden servir aquest instrument com una gravadora, com un altaveu, com una càmera, perquè la poden activar a distància. Perdona, Mariola, però el sentiment que tens de desprotecció i d'indefensió és total. I davant d'això com lluites? A veure, una cosa, jo tota la gent... Ara poso un cas extrem, perquè és el que ens ha afectat a nosaltres com a polítics. No, però tota la gent que jo he entrevistat, experts en ciberseguretat, diuen que la seguretat al 100% no existeix en tecnologia. Si no volem que ens espiïn i no volem que ens passi res, no sé si has d'anar amb el paperet o ni això. Vull dir que... Saps? Vull dir, el 100% d'efectivitat, això no existeix. I d'altra banda, dius, tecnologia molt sofisticada, però tal com estem en aquests moments tampoc és tan sofisticada. O sigui, la tecnologia ja permet fer aquestes coses. El que passa que hem de posar topalls ètics i democràtics. O sigui, el que ha passat amb Pegasus és un atac a la democràcia amb tota regla. O sigui, és un atac a la democràcia i als drets, perquè moltes vegades hem anat parlant de drets digitals, no sé què. És que ja hem de començar a parlar que amb el tema digital hem de parlar de drets humans. O sigui, no sé per què parlem diferent. O sigui, al fons ens ataquen com a persones, com a éssers, com a dades que són nostres. O sigui, llavors jo crec que falta fer aquest salt de veure que el digital no és diferent que fora, que analògic. Hem de parlar de drets humans. I per tant, hem de parlar de drets humans, però també hem de parlar, suposo, de com cadascú es protegeix una mica davant d'aquests riscos. Jo recordo, per exemple, que quan jo arribo a la presidència de la Generalitat a finals del 2010, parlo ja fa bastants anys enrere, jo vaig iniciar una pràctica que era deixar els mòbils fora de la sala on fèiem les reunions més significatives. I algú que venia a veure'm deia, bueno, però escolta'm, per què esteu bojos vosaltres? Què vol dir això de treure el mòbil? Però perquè ja intuïes alguna cosa? No, perquè a mi m'havien dit gent del món de les telecomunicacions, abans d'arribar allà, em van dir, vigila, perquè avui dia, i et parlo de fa 12 anys enrere, qualsevol telèfon mòbil és una gravadora en potència. Sí, totalment. I no parlem d'ara, parlem ja de fa bastant temps enrere. És que jo crec que aquesta és una mica l'actitud. Vaig començar aquesta pràctica, això vol dir un sistema una mica d'autoprotecció. La pregunta que et volia fer és, tu creus que en el comú de la gent, encara que no estiguis en cap lloc, diguem-ne, rellevant,
aquests sistemes d'autoprotecció també cal tenir-los present, d'alguna manera? Jo penso que, per exemple... Perquè la teva vida no sigui un safreig total? Les noves generacions tenen una altra mentalitat. Els hi és igual. Vol dir que no tenen tanta... Tant de respecte... tanta necessitat de la intimitat? Sí. O de la privacitat, de la privacitat. Jo, per exemple, jo sempre dic, ostres, és que la gent que està naixent ara, quan vagin a agafar la primera feina, tothom sabrà la seva vida, per exemple, íntima, amb quines parelles ha tingut al llarg de la vida, perquè si tot ho exposem a les xarxes, jo crec que per això anirem aprenent i cada vegada anirem controlant més i el que posem i el que no posem. O sigui, no és en plan abocar-ho tot, sinó... Seleccionar. Seleccionar i jo crec que amb això sí que la gent jove ho sap fer molt bé, no? I nosaltres, doncs, adaptar-se també i ser molt conscients, però, per exemple, en el cas de la política, m'ha sorprès que diguessis això, que tu ja eres conscient, perquè jo el que veig en general dels polítics, molta ingenuïtat. O sigui, que no saben el lloc on estan, són llocs de poder, són llocs superimportants. De la mateixa manera que nosaltres que un polític dona importància a unes certes coses, és que aquesta ara ja és prioritària. I llavors, amb tot el procés, tot el que hem passat, és que eren coses molt... Molt de calaix. Molt de calaix. Molt evidents. O sigui, hi ha hagut molta ingenuïtat en aquest aspecte, no? Llavors, que la gent es sorprengui, que l'estan espiant, o sigui, és que la política tota la vida, quantes pel·lícules s'han fet? O sigui, que els polítics catalans estem en una altra categoria, no? Vull dir que no. Llavors, jo sí que veig... Jo crec que té a veure amb el que començàvem dient al principi, que és el desconeixement. Saps? O sigui, si sapiguessis realment el potencial que té això, ja hauries vigilat. Ja, clar. Saps? Llavors, i aquest desconeixement també fa que passin coses com Pegasus, perquè llavors no es legisla prou ràpid en contra d'això. És que aquest món va tan de pressa que és impossible que els parlaments legislin a la mateixa velocitat, perquè els tràmits d'un parlament són lents. Però ens hem de començar a fer mirar això, perquè clar, ara hi ha un munt de temes que tenim damunt de la taula que si no es posen topalls i no es legisla... Però cada vegada, Mariola, som més legalistes, cada vegada som més processistes, cada vegada som més vigilant del risc zero en el tràmit administratiu, de les garanties per tothom, i això fa que les coses siguin molt més lentes, no? Sí, jo també, abans era també una mica hippie, deia, mira, jo vull l'autoregulació, no? O sigui, no vull que hi hagi lleis, en digital ens hem d'autoregular entre tots, però això és una utopia. Això és una utopia. Entre altres coses, pel que has dit, al final n'hi ha 4 a dalt de tot, que ho tenen tot. Sí. I pensar-se que contra aquests, en relació amb aquests podràs fer l'autoregulació. No, i s'ha de regular, però també s'ha de regular bé i que no sigui partidista tampoc, no? Vull dir que llavors, a banda també, que això ja és més a nivell de, si et mires el món des de dalt, hi ha com 3 maneres de fer, no? També en digital, que seria una mica Estats Units, la Xina o Europa, no? Que té menys força, diríem, però que intenta vetllar molt pels drets dels usuaris i tal, però que no té tanta força com els dos poderosos, no? Que és la manera de fer de la Xina, que és el control total del tema digital. A la Xina sí que el mòbil està controlat pel govern, o sigui, tal, i als Estats Units al revés, és la llibertat total, totalment. I les xarxes, i el mateix internet està controlat. Llavors, no sé, és un món complicat. Fins a quin punt es pot parlar d'addicció en el mòbil i a les xarxes? No parlo de la gent jove, parlo en general. No, és que sí, anava a dir això. Mira, fins a quin punt es pot parlar m'agrada molt d'addicció? que no hagis dit joves, els adolescents enganxats a les pantalles. No, parlo en general. Perquè em fa gràcia que diuen això i després estem tota la família mirant, no? Vull dir que... No, jo addicció no parlaria, conducta addictiva, per exemple, però una addicció com a tal no ho parlaria. Jo acostumo a fer com moltes xerrades i molts cursos a les AMPAs i a les escoles sobre control parental, no? Llavors, quan arribo, jo explico totes les eines i llavors jo dic que cada família posi les seves lleis dins de casa, o sigui, no miri el veí com ho fa ni res, o sigui, cadascú sap, cada persona, hi ha gent que té més tendència a estar fascinada per tot el que facin a internet, hi ha altra gent que menys. Vull dir que hem de regular-nos una mica entre tots i fer com unes lleis, no? I llavors, en aquests cursos que vaig, el primer que em pregunten, perquè Mariola, quantes hores pot passar el meu fill al mòbil? Llavors jo dic, ostres, mira, com la sociòloga Liliana Arroyo, que sempre diu, bueno, és com si et diguessin, potser has anat 15 cops a la nevera, però sempre has anat a beure aigua. O sigui, si vas 15 cops a la nevera i vas a beure aigua, és saludable. O sigui, el tema de les pantalles és els usos que en facis. O sigui, no pas les hores que t'hi passis. Per què les fas servir? Clar, perquè és que
Tu veus una persona que està amb el mòbil i no saps si està mirant el seu compte bancari, si està invertint en bitcoins, si està lligant, si està llegint un Shakespeare. És que clar, o sigui... Si està revisant les fotos que s'ha fet el dia anterior. Llavors dius, quantes hores a les pantalles? Dic, el que hem de saber... Doncs depèn de l'ús que en facis. Clar, depèn de l'ús que en facis. La veritat és que avui dia, ara, a l'altre costat dels riscos, que són els avantatges, no? Els avantatges, la veritat és que tens un munt de coses que avui dia les fas a través del mòbil i que fins i tot les fem aquelles persones que no hem nascut en l'era digital i que ho fem servir de manera habitual. A mi se m'acut, no sé, tot el tràmit d'impostos avui dia, no? Tot el tema bancari avui dia. Vaja, l'altre dia em vaig trobar amb una circular d'un banc, que no diré quin és, que ens van enviar a casa i ens van dir, a partir d'ara, les noves normes són que vostè té un topall de visites a l'oficina i a partir de que passi aquest topall, que no són gaires, li cobrarem un parell d'euros. Ja sé quin banc és, perquè jo també ho he rebut. No cal dir el nom. Jo també he rebut això. No cal dir el nom. Però vull dir, però no ho dic com una crítica, ho dic simplement com una constatació que els propis bancs i moltes altres entitats estan portant a la gent a disminuir el que és la presència directa, cosa que, per cert, expulsa determinada gent del sistema, i això és un tema molt delicat. Amb això de la bretxa digital sí que és veritat que jo estic molt ara enfocada en això, de no deixar ningú fora. Clar, també, per exemple, ens pensem que a totes les cases hi ha wifi, i no és així. Hi ha gent que funciona... O sigui, a la pandèmia van haver de fer deures amb les dades del mòbil, i un mòbil per 3, un treballant, l'altre... O sigui, han passat coses, i la gent gran... Clar, no sé, potser que... No tota la gent gran, eh? No. No tota, perquè hi ha gent que s'ha espavilat molt aquí. No, hi ha gent, o sigui, jo ho dic moltíssim, hi ha exemples, o sigui, el tema Photoshop, el tema fer fotos, el tema fer muntatges, la gent quan té temps, o sigui, és una passada. L'altre dia hi havia dades que crec que és gairebé el 60% a l'estat espanyol de sèniors, de gent a partir de 60 anys, estan a internet, el primer que fan és mirar el compte bancari, o sigui, el tema bancs és el que fan més, no? Per veure com... I després és programar viatges, saps? O sigui, la segona cosa és espectacles, són els que estan anant més al teatre, per exemple. No vull dir que no, però en canvi, en lloc de, per exemple, de treure els caixers automàtics de les petites poblacions amb gent gran, alfabetitzar-los i dir-los com funciona, ensenyar. Haurien d'haver-hi assessors per tothom en els bancs, que els hi ajudin, no per treure diners al banc, sinó una cosa més ben feta. Els cursos dels ajuntaments de tema digital estan així. Estan plens. Estan pleníssims, o sigui, d'explicar com funciona. Per què? Perquè tothom viu... Si tu... Em fa gràcia perquè jo sempre critico quan la gent diu és que això a la meva època, dic, aquesta frase, o sigui, l'odio. O sigui, què vol dir? Que està mort. Viu, no? Perquè del programa diu, ai, escolta el pop-up, però això és que a la meva època, dic, a veure, vostè està viu o mort? Perquè, clar, també és del 2022, no? Si està viu, posis el dia. Clar, vull dir... Un altre tema que et volia suggerir, com païm l'accés d'informació que rebem? Si és que és informació. No sé, jo trobo, per exemple, que fa falta, i jo crec que és una cosa que molta gent demana, passa alguna cosa i no s'explica d'on ve allò, no? O sigui, és molt el moment, és la notícia del moment, I moltes vegades dius, amb conflictes internacionals, no? Però, ostres, jo què sé, hi ha hagut un atemptat tal, un dia no sé qui em trobava, o una entrevista, i diu, però a veure, això del Pròxim Orient, o sigui, ho donem per suposat, moltes coses que jo crec que s'han d'anar explicant i s'han de contextualitzar, i molta gent s'està informant a través de documentals o de docusèries. Ara que hi ha tantes docusèries que expliquen coses del nostre passat, o sigui, hi ha gent que s'està assabentant de coses per docusèries, o sigui, bueno, tenen a veure amb la realitat. Llavors, jo crec que el periodisme ha de fer aquesta feina també, de fer-ho de forma entenedora, àgil i tal, i llavors, com a usuari, clar, és que ens hem igualat tots, o sigui, ara el periodista està igual que un creador. No desestimar tota la gent que està creant continguts per internet, jo sempre els hi poso un valor, no fer aquella frase de aquell youtuber que crida, a veure, o sigui, no entris a l'habitació del teu fill, miris un clip i vegis el... No, feu com a anexa per parlar d'alguna cosa i que tu i que la gent busca el que li interessa, no? Llavors,
jo penso que... Però una cosa és buscar el que t'interessa Clar. i una altra cosa és empassar-te tot el que en allà amb esperit no crític, no? O Clar, sense és que filtrar hi ha res, molt de no? problema amb les O acabar dient, no, Sí. no m'ho discuteixis perquè és que, No. esclar, això ho he vist en allà i com que ho han dit en allà vol dir que és veritat, no? Mira, el tema de... Jo li dic les bombolles digitals, no? Perquè diem, ostres, tu dius, hi ha una allau d'informació, hi ha una allau de coses, però cadascú està a la seva bombolla. A la facultat ens deien, has d'anar sempre amb 4 diaris així, no? Per dir una cosa, hem de fer el mateix, hem de mirar-ho tot per poder tenir criteri, no podem mirar només la gent que està a favor nostre. I això no s'està entenent prou a les xarxes, no? S'entren unes discussions com, no sé, unes crispades. Jo crec que, per exemple, el tema de l'anonimat fa molt que hi hagi gent que vulgui dir coses, no, que pugui dir coses amb tota impunitat. Ara comença a haver-hi un rum-rum de gent molt de les xarxes que diu que per entrar a una xarxa hauríem de donar, per exemple, el DNI, algú darrere, o sigui que se sapigués, no? Qui és la persona. Com a mínim qui és qui, no? Com a mínim, perquè, clar, és un desori, diu, o sigui, comptes falses, gent que es fa dir d'una manera i és una altra persona, vots automatitzats, no? Vull dir que tot això... Jo, per exemple, jo t'he de dir que jo, en contra de l'opinió de determinada gent que en aquell moment m'envoltava en temes de comunicació, quan vaig arribar a la Generalitat vaig decidir no obrir un perfil a Twitter. I aquests que tenia al costat em deien, home, però ho has de fer, perquè avui dia, si no estàs a Twitter, és que no existeixes pràcticament, no? I el meu argument era, jo no em veig capaç d'associar el meu nom i el que he de fer a una manera de fer política que es converteixi en la frase del dia de Twitter. Jo, per exemple, a mi si em diguessin, assessora algú a nivell polític a Twitter com ha de comunicar, jo penso que hi ha alguns polítics a Twitter que ho estan fent com si fossin algú de carrer i estan fent converses i contestant i d'una manera s'ha de fer molt bé, o sigui, si no, saps? És que és un mitjà de comunicació. Sí, sí. O sigui, el que tu no diries en una entrevista, no ho diguis a Twitter, o sigui, perquè et dona entitat com a persona que ets, la responsabilitat que tens, la pressió. Jo sempre dic que s'ha de contestar tot, que no s'ha de deixar en vist ni res. Amb educació pots contestar-ho tot, però sí que has de saber, de la mateixa manera que un polític té una estratègia de comunicació de jo vull donar aquesta imatge o no sé què, o sigui, amb les xarxes ha de tenir una estratègia de comunicació digital. No pot ser que vagi d'una banda i de l'altra, no? Ara que vindran eleccions municipals l'any que ve, el mes de maig, tu creus que avui dia, no parlo d'un poble molt, molt, molt petit, que aleshores allà coneixes a tothom i pots fer el porta a porta per entendre'ns i quan et passeges pel carrer doncs acabes saludant a tothom unes quantes vegades cada mes. Però una candidata a una alcaldia en aquest moment té alguna possibilitat de guanyar si no està a les xarxes? No. No. Però ni al poble petit, Ni en el poble petit. Però que em refereixo que la política municipal té una oportunitat tan gran amb les xarxes, perquè precisament ens pensem això, aquest ja el veig, no sé què. No, o sigui, hi ha un munt de coses que es poden fer en directe i es pot... La gent està al mòbil i això és així. El que passa al tema de l'alcaldia i dels polítics és que no tots són valents per fer això. I jo crec que, clar, o sigui, totes les accions que s'estan fent via xarxes a nivell polític és perquè el que hi ha al capdavant té carisma i li agrada comunicar-se o sigui, no censura res, o sigui, s'ha d'anar cap a això. Jo em poso allà, faig un directe a Instagram i pregunteu-me el que sigui, i et poden estar dient que si aquell carrer està fatal, i tu saber-te defensar. I això no només abans de les eleccions per intentar-les guanyar, sinó després de les eleccions, una vegada ja has estat elegit, aleshores aquell mateix ús de les xarxes i del mòbil, etc., l'has de mantenir, suposo, segons el teu criteri, però la meva pregunta aleshores és, esclar, tu ets un que ha de contestar a molts, com ho administres, això? Perquè, esclar, si jo he de contestar a molts, i a més, a vegades de manera individual, ja sé que a la xarxa no funciona així sempre, però moltes vegades, si tu tens el teu mòbil exposat i el coneix gairebé tothom, perquè és una manera d'accedir a tu ets un, perquè ets l'alcalde o l'alcaldessa de la poble, de la ciutat, etc. Hi ha un munt de gent que té el teu mòbil. No, però hi ha moltes solucions que pots incidir directament amb la gent. Per exemple, fer un canal de WhatsApp de l'Ajuntament, per dir-te alguna cosa. Si tothom fa servir WhatsApp, o sigui, per exemple, no sé, en el cas
casos que conec, no? De dir, hi ha una incidència al poble, doncs hi ha un canal de WhatsApp que és unidireccional, que tu pots enviar coses i ho veuen a l'Ajuntament, però que no cal, o t'envien notes o el que sigui, però ho fan des d'una eina que tu utilitzes cada dia. No, el que vols dir és que s'hi han de posar recursos amb això i que, per tant... Jo crec que sí, que s'ha de... Bé, el que no pot ser és, de vegades estem invertint en coses que no... I s'ha d'estar... Si la gent està al mòbil, o sigui, la política ha d'estar on és la gent. I on és la gent ara? La gent està a les xarxes socials i està fent servir tot això. Llavors, jo crec que els polítics actualment no es poden despenjar d'això. I han de ser, però no han de ser invasius, ni amb lemes, ni amb... Ni n'han de ser presoners, Han de fer una tampoc. mica el que està fent la publicitat. La publicitat està virant, o sigui, ja saben que la gent no vol veure spots i no vol invasió mentre està navegant. Què estan fent? Doncs branded content, que està fent continguts interessants per la gent. I llavors jo crec que la política aquí, i bueno, és un exemple, és aquesta conversa. O sigui, el videoblog és una bona oportunitat perquè no estàs dient ni vota'm, ni sóc el millor, ni no sé què, sinó que és una conversa que igual algú que mai t'ha votat està mirant aquesta conversa. Sí. No, igual li pot interessar o no. No, aquí no hi ha perill perquè jo no m'he de presentar a les eleccions, per tant no bueno, m'han de ho sabem. votar. Ara, t'imagines que ara salta la notícia? No, res. Seria bo, que ara que t'hagués tret la notícia. Imagina't. Que bo. No te'n sortiràs, no? No, mira, perquè ja ara me'n recordo de gent que ho ha fet molt bé en el passat, o sigui, ara, per exemple, Xavier Trias, jo me'n recordo el Facebook, va ser la persona que va fer millor Facebook al principi, sempre ho penso això, perquè jo dic, després vaig conèixer qui hi havia darrere, no? Perquè dic, ostres, que ho fa com una manera molt natural, molt familiar. Veus? I em va com atrapar, jo ja estava analitzant tothom com ho feia, i realment els que a les xarxes tens èxit quan ets molt tu mateix, no? I molt natural. Quan ets autèntic. Quan ets autèntic, no? Llavors... No quan ets impostat, si dius, no? vaig a fer un directe, però no et mostres tal com és, estàs suant, estàs patint, o sigui... Se't veu el llautó. Sí, però la política crec que ho ha de fer una mica en general, no? Perquè aquesta desafecció que hi ha, s'ha de fer aquest salt de que la gent torni, no? No sé. Sí, segurament. S'ha de fer. Però sense perdre també això que deies tu abans, no? Sense perdre la posició de cadascú, no? Al final, el polític... L'entitat de qui ets, no? Això ho has de preservar d'alguna manera. Sí, i també ara que dèiem això, abans que dèiem això de Twitter, de les bombolles, tampoc perdre el nord per un tuit, o sigui, a veure, és que, també és una mica culpa dels periodistes, És que jo veig, Mariola, que hi ha uns quants polítics que avui prenen les decisions en funció del que llegeixen. T'he de dir, en honor a la veritat, que fa molts anys enrere jo veia polítics que prenien les decisions llegint les capçaleres del diari de cada dia. I ara, en lloc de les capçaleres del diari, probablement és el que està passant a Twitter o el que està passant a no sé on. No sé, falta com una mica de tenir-ho més clar, no? O sigui, i no anar acabant, no improvisar. O sigui, potser el que passa amb això, amb les xarxes, és que improvisem. I llavors, durant molt de temps, hi ha gent que ha dimitit per un tuit. O sigui, dimissions per un tuit. I la gent deia, sí, clar, ha dit això, no pot dir. O recuperant tuits del passat, o sigui, ens estem tornant bojos. O sigui, relativitzem una mica això, perquè al fons també és una bombolla on som els polítics i els periodistes, també, Twitter, o sigui... I gent que està molt amb la política i, clar, en un moment de desencís, tota la ira... Emergeix més. Emergeix, es visibilitza, llavors també entres en una onada de negativitat, que si tu no estàs vulnerable, que és també el perill de les xarxes, doncs, clar, t'enfonses i fas aquesta simplificació, no? La política tal, no? Llavors és el perill. I ja diuen que generalitzar és mentir. Sí, totalment. Però sí que és veritat que estem una mica polaritzats, les xarxes socials polaritzen i jo crec que l'ascens del populisme i aquest és un altre gran tema. De Vox i tot això és un dels perills. És fruit de que ho han fet bé les xarxes, perquè... Per exemple, Vox ho fa bé a les xarxes? Sí. Sí, per què? Perquè han entès el sistema aquest pervertit de la polarització, d'anar directe a una cosa concreta i no hi ha matisos, tu. Anem a això. Llavors, jo sempre dic, per què vam riure tant quan vam veure la foto de l'Abascal al cavall? Per mi això és una campanya que amb tota regla perquè la societat en general sapigués qui era Abascal. Bueno, clar. I a cop de meme a Instagram. La primera regla d'un polític que es vol presentar a les eleccions és quanta gent et coneix, no quanta gent et valora bé, quanta gent et coneix, perquè si no et coneixen no et votaran. Vam riure, vam fer paròdies, ens vam enffotre, no sé què, no sé quantos, i els que van riure van ser ells. Però ell ja era conegut. Llavors va ser una campanya efectivíssima per conèixer qui era aquesta persona, no?
Molt bé, escolta'm, t'agraeixo molt la conversa, de debò. Sí? Sí, i espero que hagi estat útil per la gent... No et faràs Twitter per això, després d'això? No. Continuaràs així? No, però això no vol dir que no m'interessi, El que passa que... Bueno, avui és Twitter i cada evolucionar serà un altre i... No, la veritat és que jo el mòbil l'utilitzo cada vegada més per més coses, això és veritat, i li veig tots els avantatges en aquest sentit. Però potser una mica pel que m'ha tocat viure a mi personalment i per els moments que m'ha tocat viure i tot això, he intentat posar-hi una mica de distància, no tant respecte al mòbil, sinó sobretot respecte al funcionament de les xarxes en general. Una mica de distància no vol dir aïllament d'això, perquè de fet hi soc, com t'he dit abans. No, amb la conversa s'ha notat que saps de què estàs parlant. Jo el que estic en contra és de la renúncia des del desconeixement, saps? Però vull anar al que has dit tu al començament. Jo no vull ser ni presoner ni esclau de res de tot això, ni d'altres coses. Aprofitem-nos, però d'això tampoc. Ens n'hem d'aprofitar. En canvi, si te'n pots aprofitar amb un bon sentit positiu, doncs això està més que bé, perquè segur que és un progrés. Molt bé. Gràcies de nou, de debò. Adéu, fins una altra.